Bon dia, nois! Mireu, avui explicarem una història molt interessant, d'aquelles que jo sé que us agraden molt i que disfruteu molt. Així que sabeu de què tracta aquesta història? Us donaré pistes de la lluna, de les estrelles, dels planetes. La història es titula, ja us ho diria, Els astronautes. Així que aixequeu els culets del terra i ens posarem de peu. I un cop de peu començarem, sí? I la història diu així. Hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, un nen i una nena, que eren germans. I aquests dos germans, que eren molt moguts, un matí van començar a pensar... I sabeu què van decidir? Agafar el coet del seu pare. Perquè, clar, no us ho he dit, però el seu pare era astronauta. Així que aquell matí, els dos germans, el nen i la nena, es van vestir. A veure com ho feu. Fareu de nens i nenes, vosaltres? Com jo. Vinga, va. Ens van vestir, es van posar el pantaló, es van posar la samarreta, un braç, l'altre braç, les sabates i el més important de tot, el casc. Van agafar el casc d'astronauta i se'l van posar. Així que aquell matí, de puntetes, a veure com ho feu, de puntetes, van pujar d'amagat al coet del seu pare. La nena va agafar el volant i va engegar, i va apretar el botó per engegar el coet. I el coet es va començar a moure. A veure com ens movem. I van començar a volar. Mentre volaven, començaven a veure estrelles, començaven a veure algun planeta. Vosaltres ja n'esteu veient alguns? Fins que van arribar al planeta que més els agradava i van parar el motor. Així que sabeu què van fer? Com eren tan entrenaliats, van dir: baixarem en aquest planeta i ens posarem a jugar. I així ho van fer. Van donar un salt, a veure com ho fem tots. I quan ja van estar en el planeta, clar, en els planetes i a l'espai no hi ha gravetat. A veure com ho feu. Els hi costava caminar. Així que la primera posició que van fer va ser la lluna, en honor a la lluna. Van fer aquesta posició, la primera de joc. A veure com ho feu. Van fer aquesta posició i després van pensar una altra i van dir: ja sé el que farem. La vela. I van fer la vela. A veure com la feu vosaltres, vigileu, Van fer la vela. I de la vela, com estaven tan cansats, van passar a relaxar-se. I un cop van fer les 3 posicions i, clar, ja estaven tan cansats, els hi van trepant. Vosaltres teniu gana ja? Així que es van començar a tocar la panxa. A veure com ho feu, heu de fer els moviments que jo faig. I van anar a dinar. Llavors van tornar a saltar dins del coet, a veure com ho fem tots. I un cop dins del coet es van posar a menjar. Es van seure, van treure ple de menjar un entrepà. Cadascú menja el que ell vol, s'ho imagina. Cadascú ens imaginarem alguna cosa que tenim entre les mans de menjar. Van començar a menjar. Però sabeu què va passar? Que no havien apagat bé el motor del cotxe, del coet. Mare meva, quins despistats! Així que sabeu què va passar? Que el coet va començar a botar. I el coet semblava que s'enlairés. Ai! I els nens cridaven: que caurem! Com ho podem fer? No podem parar! Ei, però la nena sabeu què va pensar? Va dir: calma, així de nerviosos no arreglarem res i el coet caurà i ens farem mal. Així que anem a relaxar-nos. Així que molt nerviosos, a veure com ens fem els nerviosos, van fer una posició de relaxació. Quina pot ser, nois? Doncs cames creuades, van creuar
a les cames. Tot i així el coet no parava de moure's. Aixecava el creu a les cames i van fer 3 respiracions. Una altra. I una altra. Com que ja estaven més tranquils, podien prendre decisions. Perquè, clar, si estaven tan nerviosos, no podrien prendre cap decisió. Així que un cop van respirar, van agafar el volant i van apretar un botó que havia aquí. Clic! I el motor va parar. I clar, es van posar tan contents, que van decidir cantar una cançó. I jo crec que aquesta cançó tothom se la sap. I la podem cantar, si voleu. I la cançó diu... És la cançó del Pot Petit, que és la del coet. I diu 1, 2, 3 i... Puja el meu coet, anem volant fins a la lluna. Puja el meu coet, anem a qualsevol indret. Puja el meu coet, anem volant fins a la lluna. Puja el meu coet, tots junts viatjarem. Veurem tot l'univers, 1000 planetes per conèixer, fer-me amic d'extraterrestres verds. Veurem tot l'univers, 1000 planetes per conèixer, fer-me amics d'extraterrestres verds. Així que conte contat, aquest conte s'ha acabat.